Obrim aquesta edició de l'especial Asco Notícies amb informació d'última hora. Des de l'Ajuntament han mantingut en els últims dies contacte amb els emissaris reals per tal de que tots els nens del poble i d'arreu del món tinguin els seus regals previstos per la nit de Reis, el dia 5 de gener. Nosaltres hem volgut parlar amb l'Ajuntament per saber quins canvis hi ha d'última hora davant la situació de pandèmia i per assegurar que la salut sigui l'aspecte, el regal prioritari per aquella nit. Estem amb nosaltres, amb la Aida Roger i el Josep Maria Radua. Què passarà aquest dia 5? Quina és la comunicació que teniu amb els emissaris reals per a poder dur a terme aquesta cavalcada amb totes les mesures de seguretat? Doncs sí, hem rebut una comunicació dels emissaris reials que han comentat que no es podia fer la cavalcada tal com teníem prevista de fer, que ja l'havien adaptat una mica a les circumstàncies que estem vivint avui en dia, però des del Procicat, des del Govern de la Generalitat, s'han donat noves instruccions i per tal de poder-les complir, perquè ells creuen que han de complir les instruccions que donen els governs, doncs han pensat de fer una cavalcada diferent de com estava prevista. Perquè el Procicat ha posat com a 3 condicions per fer una cavalcada, que ha de ser una cavalcada estàtica, que la gent que hi hagi d'assistir hagi de demanar cita prèvia, per tant, amb preassignació de seients, en cas que fos un lloc en què la gent estigués assentada, i no es pot fer el repartiment de regals com estaven acostumats a fer. I per tant, davant d'aquestes circumstàncies, ens han proposat que l'arribada a Ascó, evidentment, continuarà sent el dia 5, com està previst i com és habitual en ells, però en comptes d'arribar en forma de cavalcada, el que farem serà que la gent d'Ascó els anirem a visitar. I els anirem a visitar en un campament reial. Per tant, ens han demanat si podíem donar-los un cop de mà en muntar un campament reial pel dia 5 de gener. Per tant, aquest serà el canvi, és a dir, que no els veurem arribar en cavalcada, però sí que estiran a Ascó, perquè també ens han fet arribar de que volen portar la il·lusió i la màgia a totes les cases del poble. I sí que hem demanat és, d'una banda, la comprensió de la gent del poble, de que serà un any diferent, que esperem que l'any que ve pugui ser un any normal i, per tant, els puguem rebre com sempre, i també des de l'Ajuntament tot allò que poguéssim col·laborar per fer més fàcil la seva arribada a Ascó, perquè és un dia de molta feina, que han de visitar molts pobles i moltes ciutats, i el que demana és això, que al ser tan diferent a com estem acostumats, que entre tots poséssim de la nostra part. Aquesta no cavalcada també pot representar una il·lusió, no? Entenc que si posen un campament aquí als Reis Mags doncs també serà prou màgic, no? És a vegades veure el cantó positiu, no?, de les coses. Sí. Com diu Josep Maria, ens han demanat col·laboració i ajuda per a fer una mica més fàcil este dia les noves restriccions que han marcat del govern i el que volem i el que també volen ells és portar la màgia i la il·lusió a tots els nens i nenes del poble, i més en un any tan difícil per ells com ha sigut este 2020, i que sigui un dia molt especial. Hi haurà també algun dia previ, perquè, per exemple, ha estat aquí posada tota la bústia del patge reial, hi haurà un dia que es puguin fer uns encàrrecs per poder recollir totes aquestes cartes, aquests somnis. El dia de recollida d'encàrrecs serà el dissabte 2 de gener a partir de les 9 del matí al casal municipal. Serà de 9 a 1. També ens han demanat això als Reis, que la gent hi vagi anant de forma escalonada, perquè evidentment hem de complir totes les normatives. I ells agafaran els encàrrecs per tal que el dia 5 la màgia sigui possible. N'hem parlat d'hora. A quina hora està prevista que es pugui visitar aquest campament? El campament se podrà visitar a les 5:30. Sí que és veritat que també per les restriccions s'ha de demanar una cita prèvia, de manera que el que farem serà organitzar la tarda en diferents torns i a cada torn pot entrar un màxim de gent. El mateix dia 2, a l'hora de portar els encàrrecs per Sa Majestat dels Reis, doncs la gent que vulgui visitar el campament reial haurà d'apuntar-se per a poder assistir-hi en algun dels torns que li toqui, de manera que tothom que vulgui visitar el campament reial s'ha d'apuntar, demanar cita per a poder visitar-lo. Vindran els 3 Reis, suposo, aquest campament acollirà els 3 Reis, hi haurà les carrosses també posades allí. No sé si ens en podeu donar més detalls. Probablement el que farem és preparar-los un espai
d'acollida, que probablement seria potser uns espais tipus Jaimes. Intentarem de que quan arribin a Ascó hi ha un espai ja preparat per a poder rebre tots els nens i nenes. I es mirarà de posar a la plaça del Casal ben repartit, que la gent pugui fer per allà un circuit de visita tant a les carrosses com a les Jaimes o al lloc on estiran els tres reis amb els seus trons. I després també potser hi haurà alguna actuació una mica per donar-li una mica de vida en aquells quart d'hora, 20 minuts que durarà la visita, perquè farem els torns que deia l'Aida i per tant la gent podrà estar uns 20 minuts fent el recorregut, el circuit que hi haurà preparat. I la veritat que volem fer-los és la millor acollida possible als Reis, perquè són uns personatges tan especials que ens estimem tant que hem de fer possible que aquell dia la màgia hi sigui, que és una cosa impressionant. La veritat és que treballar pels nens val molt la pena i per nosaltres ens fa il·lusió de poder ajudar-los, de que puguin arribar a Ascó, que puguin trobar les millors condicions possibles per a rebre els nens. Se podran fer fotografies amb els Reis però a distància, és a dir, no podran seure a la falda del rei enguany, però sí que es podran fer fotos a distància. Per això intentarem que l'ambient sigui el més màgic i el més oriental possible. I tant. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos transmès aquesta última hora de la vinguda dels Reis Mags aquí a Ascó, que tothom suposo que ja esperava que segur vindrien. La manera ha canviat una miqueteta, però la màgia és la mateixa. Moltíssimes gràcies.